Bon dia a tothom. Avui, per primera vegada, ens trobem per presentar el que seran les primeres jornades del llangostí d'Alcanar, Alcanar Platja i les Caes d'Alcanar. És una proposta feta per part dels restauradors de tot el municipi, que l'Ajuntament l'ha recolzat perquè segueix amb la línia de promoure la gastronomia del municipi, una gastronomia que, com tots sabeu, és ben reconeguda arreu del territori, però que tenim la intenció de dinamitzar, sobretot de desestacionalitzar-la, donat que se concentra en unes dades molt concretes. Per tant, des de la regidoria ja s'ha estat treballant durant tot l'any per intentar desestacionalitzar, per intentar donar nous atractius, noves iniciatives, nous reclams que ens permetin el que hem dit abans, desestacionalitzar una gastronomia que, tot i ser reconeguda, se centra bastant, està bastant focalitzada, depenent del sector on se treballa, depèn del nucli del municipi on estem treballant, en unes dades molt concretes. Des de la regidoria hem anat treballant amb la iniciativa de que tots els restauradors esteu volent també col·laborar. Per part vostra us heu implicat moltíssim, fa un any que estem treballant, no és un acte espontani, esporàdic, no ha sortit a l'atzar, sinó que ha sortit de tota una tasca de treball que hem estat realitzant durant tot aquest any dintre del que és el pla de desenvolupament local que l'Ajuntament des d'un primer moment s'ha proposat. Doncs aquesta era una de les activitats que volíem promoure, sobretot volíem la complicitat de tot el sector perquè ens adonem que si anem tots plegats, si tots plegats aconseguim anar creant reclams, creant activitats que puguen mobilitzar, dinamitzar, atraure en definitiva al turisme de fora, al turisme de dins i al turisme més proper de les nostres comarques, per tal de canviar una miqueta tota la dinàmica que estem portant. És per això que, com vosaltres ja veureu, aquí tinc als meus costats representants dels restaurants. Tenim per un costat a Jesús, del racó de Jesús, i a la Carina, de l'Esquella de Gaudí. Ells han sigut uns dels promotors, juntament amb la majoria de vosaltres, amb aquesta iniciativa. Per tant, el que penso que en principi hauríem de donar pas és a que Jesús ens faci 5 cèntims de com ha anat tota la mobilització aquesta. Bon dia a tothom i gràcies a tots els companys que heu col·laborat en poder fer aquest acte. Llavors, degut a que les incerteses de que si tindrem gent, que si no tindrem gent, que ha baixat una miqueta, que vingui gent als restaurants degut a la crisi de tothom, vam pensar que ara el mes de juny, que és un mes que està una mica paradet després de les comunions i la gent ja pensa en anar-se'n de vacacions a juliol i agost, vam dir, faríem el del llangostí i a la vegada ens acompanya perquè les captures de llangostí actualment estan molt bé i tothom he vist que han fet uns menús molt atractius i en uns preus mòdics perquè la gent pugui vindre a gaudir el llangostí típic, algo de cítric que també se fica, i he vist que a tothom hem treballat molt. Ara esperem que la gent que vingui que quedi contenta i a la vegada ho han fet perquè quan vindran aquí la gent que vegi que les cases, que estem contents que ens ve molta gent a menjar tots els dies. També a Alcanar, que també tenim 4 restaurants que estan apuntats aquí, també fan les coses molt bé, que tots poguéssim tindre bastanta gent aquestes fetges i que ens tornen a conèixer perquè puguem vindre més a sovint i que sàpiguen que aquí sempre els cuidarem bé. Jo espero que tots ho hem treballat molt i a veure si tenim sort i podem fer unes bones jornades. Bé, com ja ha explicat Jesús, de Racó de Jesús, han col·laborat gairebé tots els restaurants del municipi, són una vintena de restaurants els que s'han implicat de manera directa, d'altres s'han disculpat perquè per raons personals no podrien assistir, però hem de dir que la participació ha sigut molt elevada i molt exitosa. Exitosa en quant també veu que els menús són diversos, estan diferenciats, estan molt ben acurats, s'ofereixen menús en què evidentment el protagonista és el llangostí, és l'actor principal en si del plat, però no només és el llangostí, sinó que podeu veure que la creativitat i la imaginació culinària dels nostres cuiners és lliure, vola al vent, és algo fora de sèrie, perquè aquí només en el petit tas que tindreu després adonareu de que la imaginació està per damunt de tot, de que hem aconseguit deleitar-nos en una sèrie de plats, en textures, en colors, en sensacions diverses, que és el que ha de fer, que és el que ha
ha de deleitar a tot el nostre públic, han de vindre, han de provar-ho, i jo el que vull és que, bé, ara donaré la paraula a la Carina perquè és una altra de les promotores i diries que s'implica directament, però us dic, ja ho he dit abans, són 20 els restaurants que s'han implicat, tots ells han col·laborat i tots ells estan de manera directa treballant dia darrere dia. Portem un any treballant moltíssim per tal de dinamitzar tot aquest sector. Com hem dit abans, tenim un pla de desenvolupament local i hem apostat des de l'Ajuntament perquè el turisme sigui un dels sectors a treballar, a consolidar i sobretot a portar endavant. Per tant, Carina, ara sí, te passo la paraula i tu mateixa ens pots explicar una miqueta com ha anat. Bueno, bon dia. Jo afegiré després de lo que han dit Jesús i la Mercè, que avui estic molt contenta perquè hi ha molta gent, que això vol dir que els restauradors i això estem apoyant-nos i que s'intenta anar endavant. I com diu Guardiola, si ens aixequem ben d'hora i fem les coses tots junts, no hi ha qui ens guanya, jo penso, perquè en los muntaditos, després la foto que hi ha detrás, los cartells, si vas a mirar i comparem en zones del costat, penso que estem a l'altura de qualsevol i només que vagi tothom bé i que després ens poguéssim reunir una altra vegada i comentar com ens han anat les jornades i si podem fer unes altres coses abans dels cítrics i la galera. Moltes gràcies a tothom. Bé, ja només era dir-vos això, era que evidentment la nostra cultura mediterrània ens porta a una gastronomia que la mare ha de ser present a tots els plats i així ho fem palès dintre de tot el que és la resposta culinària del nostre municipi. Al Canà Platja, les cases, tenim fets diferencials que són culturals i que són per supost de situació de territori, però si algú ens uneix a tots és la gastronomia. He de dir que estic molt contenta de que per primera vegada pareix que el territori està cohesionat, el territori gastronòmic sobretot el tenim molt cohesionat, estem treballant tots junts. Ja he dit, no és una activitat esporàdica que està sortint a l'atzar, sinó que ha sortit fruit d'una sèrie de treball, de moltíssimes activitats que s'han anat fent. Sabeu que hem tingut contactes amb la Fundació Alícia, que ja tenim tot un receptari d'ells, que estem en un altre projecte molt innovador amb la Fundació Alícia i que tot i així tenim altres plans de desenvolupament molt centralitzats en turisme, no? Turisme i sobretot la part gastronòmica que ha de ser un dels reclams junt a la part cultural. És per això que l'únic que me queda ja restar-vos és dir que aprofito aquesta oportunitat per felicitar tota la restauració, tota la restauració del municipi, el Canà, les cases, el Canà Platja, perquè hem aconseguit en temps difícils poder portar una proposta gastronòmica suggerent, deleitadora, i que aquest serà, pensem nosaltres, que serà el tret de sortida d'un canvi direccional totalment en turisme. Vos demano, per favor, que continuem aquesta complicitat que tenim, que continuem treballant, que he de dir que estic molt agraïda i molt contenta amb tots vosaltres i que ara només vos encoratjo en això, a que seguim tenim endavant i que seguim sent la referència gastronòmica no només de les Terres de l'Ebre, no només de totes les nostres comarques, sinó també podem fer, per supost, i ho serem, i sé que ho estem sent, però encara hem de sortir amb més força, una referència gastronòmica arreu de tot el nostre territori. Ara l'únic és que sapigueu que sempre tindreu el nostre suport i, per supost, desitjar a tothom que avui vagi de gust i desitjar i encoratjar i, a més, convidar, per supost, a tots els que ens estan veient en aquests moments per tal de que vingueu, tasteu i proveu les nostres plats, perquè ja ho he dit abans, tenen un protagonisme especial. El llangostí és un protagonista per excel·lència, però vos ho ben asseguro que de la manera que ho han sapigut treballar, cuinar, és algo sensacional, però això no es pot dir, no es pot ni tan sols mirar, això s'ha de provar. Convido a tothom a que vinguen i que tasten dintre de les nostres jornades gastronòmiques del llangostí les grans receptes de cuina que ens han sapigut elaborar. Moltes gràcies. Gràcies a tots per vindre, gràcies a tots per la tasca que esteu fent i encoratjar-vos a continuar. Gràcies, bon dia.